L'escenari que deixarà el Covid-19 a l'economia de les illes no té precedents. Segons el Consell Econòmic i Social, en el millor dels escenaris, si la crisi acaba el 31 de maig, la caiguda del PIB seria d'un 3,7%, una caiguda semblant a la registrada el 2010 en plena crisi econòmica. Ara bé, en el pitjor dels escenaris, si la crisi del Covid acabés el 30 de juny, la caiguda del PIB la tenim aquí, seria del 9,7%, pràcticament el triple que la crisi del 2009. Estan parlant de 3.200 milions d'euros. És una previsió a futur complicada perquè el que estan vivint ara mateix no havia passat mai fins ara. Però el que sí que és més fàcil de calcular, i de fet ho ha fet la Fundació Impulsa Balears, és el que han perdut. Duim dues setmanes de confinament que han provocat pèrdues de 120 milions d'euros. És un 0,4% del PIB de les illes, i això només en 15 dies. Però l'augment, asseguren, serà exponencial. Podem preveure que si això és en 15 dies, en un mes, la caiguda podria ser el doble, 240 milions? I d'on no? Diuen que serà més pronunciada. No és el mateix, asseguren, la facturació que pot fer un comerç o un restaurant el mes de març, que la que pugui fer el mes d'abril, en plena Setmana Santa, o la que pugui arribar a fer el mes de maig, quan la temporada turística ja ha arrencat. El director de la Fundació Impuls, Antoni Riera, adverteix que les Balears seran més perjudicades per la recessió que altres regions, precisament per la dependència del turisme. No cal obviar que el turisme pot ser una de les indústries més sensibles a la seguretat i a la salut i a l'higiene. I, per tant, la crisi del coronavirus el que fa d'alguna manera també és fer trontollar aquest pilar fonamental damunt del que descansa la competitivitat de les Illes Balears. Tot plegat fa pensar, doncs, que l'activitat turística serà una de les més afectades, i, de fet, les estimacions que tenim avui damunt la taula posen de manifest que, efectivament, aquesta crisi està afectant més ja a l'economia de les Illes Balears que no pas, per exemple, a l'economia espanyola.